La discriminació per motius religiosos es dona quan una persona discrimina l'altra, és a dir, que tracta de manera pitjor o diferent a un altre perquè practica una altra religió que no és la normativa i majoritària. El dret a la llibertat religiosa, a la llibertat de consciència i fe, a la llibertat de creença, a la llibertat de veure el món a la teva manera, a la llibertat de cosmovisió, és un dret fonamental que està recollit per la Declaració dels Drets Humans, que està recollit per la UNESCO, que està recollit en la Constitució espanyola. A la ciutat de Barcelona hi ha més de 500 llocs de culte. Tenim 250 llocs de culte catòlics, en tenim 150 d'evangèlics, tenim 30 mesquites, tenim 25 espais budistes, en tenim 16 dels Testimonis de Jehovà, en tenim 5 d'hindús, tenim 4 sinagogues. En el meu cas, que soc persona musulmana, conversa, el que pateixo és la islamofòbia. La islamofòbia és tot aquell acte o discurs que va adreçat contra una persona musulmana o que és llegida com a musulmana o contra algun dels establiments, mesquites, que puguin ser regentades per persones musulmanes. Per exemple, em consta que es van fer fa poc unes pintades al davant de la sinagoga, com es fan també a vegades davant de les mesquites. Normalment les persones musulmanes som llegides com a estrangeres i portem com una motxilla d'estereotips que pesen sobre nosaltres, com per exemple en el cas de la islamofòbia de gènere. Doncs tenen la imatge d'una dona que és submisa, que és sempre en dependència del seu marit, sempre amb un rol de les tasques de la llar, i aquesta realitat és molt diferent en cada persona. Tampoc hi ha una cultura que sigui predominant en l'islam, hi ha la mala idea de que les persones àrabs totes són musulmanes i que totes les persones musulmanes són àrabs. I també atenc moltes situacions discriminatòries que pateixen les persones. Un exemple és el cas d'una noia d'origen del Marroc que va ser rebutjada en una escola de turisme per fer un curs de formació per ser cambrera de pisos. Les justificacions que donava aquesta escola de turisme és que en el món de l'hostaleria tenia molt poques possibilitats d'inserció laboral una dona amb hijab. Per tant, estem bastant lluny a dia d'avui a la ciutat de Barcelona d'aconseguir una plena igualtat de drets i sobretot d'una igualtat d'oportunitats per a les persones. El 40% de les persones d'aquest país els agrada poc o gens que s'obrin nous llocs de culte, de qualsevol confessió religiosa. Això és una riquesa per la ciutat i aquesta riquesa és viva i del que es tracta, jo crec, és de donar-li visibilitat i explicar la poca conflictivitat que això suposa i l'enriquiment que significa per la ciutat. El que passa és que, per desgràcia, també genera problemes com qualsevol cosa que hi hagi a la ciutat. Només cal obrir un bar que hi ha un veí que no vol que faci soroll. Doncs, evidentment, els espais de culte poden generar problemes d'aquesta mateixa naturalesa, però són problemes de civisme, són problemes entre religions. El 5% de les persones d'aquest país s'han sentit, ara no recordo la paraula, despreciades per motius religiosos al llarg dels últims 2 anys. Sense anar gaire lluny, aquest matí mateix, una senyora, al veure'm, directament m'ha dit «és que, de verdad». I jo, per exemple, no se m'acudiria mai fer aquest tipus de comentari a una persona si no m'agradés la seva indumentària, la seva manera d'anar pel carrer, simplement em reservaria la meva opinió per mi. Però sembla com que la gent es veu legitimada a fer segons quins comentaris, com per exemple quan vaig en bicicleta pel carrer em poden dir «oye, que se te vuela el burka», com si fos una cosa graciosa. Inclús un adolescent fa poc, a l'època de Sant Joan, em va intentar encendre un petard a la meva cara i em va dir «senyora, un ataque jihadista». Tot això que podria classificar-se inclús com un delicte d'odi està passant desapercebut. Aquesta islamofòbia l'estem normalitzant i això provoca una infradenúncia brutal i jo crec que com a societat ho hem de combatre. La diversitat de conviccions no és amiga de l'opacitat, o sigui, ha de ser transparent. Com més coneguem les tradicions religioses, com més coneguem les nostres mútues creences, les nostres mútues conviccions i també les nostres mútues pràctiques espirituals, ritus, etc., menys conflictes generarà, perquè aquesta diversitat
no demana coexistència, sinó que demana convivència, no? Aquesta diversitat ens enriqueix mútuament. Quan jo parlo amb una persona que creu una cosa diferent a la que jo crec, ens enriquim tots dos.